Bon dia. Director General d'Afers Religiosos, director dels Serveis Territorials de Cultura, senyor Francesc Torralba, representants dels ajuntaments de Olot, Salt i Lloret, que avui ens explicaran l'experiència seva, participants en aquestes jornades, benvinguts tots. La jornada d'avui, el voluntariat per la llengua en parelles lingüístiques, haureu pogut observar que té la participació tant de la Direcció General de Política Lingüística i el Consorci de Normalització Lingüística, l'Escola d'Administració Pública, per descomptat la Direcció General d'Afers Religiosos. Tot i la participació de la Direcció General de Política Lingüística i el Consorci de Normalització Lingüística, aquesta no és una jornada que estigui pensada exclusivament per promoure el coneixement del català, ni perquè hi participi l'Escola d'Administració Pública estigui pensat essencialment per formar els treballadors públics. Jo diria que aquesta jornada d'avui el que pretén sobretot, és, té com a objectiu principal la convivència, en definitiva, la convivència entesa des del coneixement, coneixement doble en aquest sentit, no? Coneixement del que poden ser les creences religioses que ens poden ser alienes, creences o absència, tant se val, i el coneixement de la llengua. Dos elements aquests, tant un com l'altre, la llengua i les creences religioses, que en definitiva configuren una part important de la nostra identitat. Per tant, doncs, jo diria que des del coneixement, des de la identitat, des del coneixement de les nostres identitats, podem promoure precisament una convivència bona entre nosaltres. Per tant, agrairia especialment la participació de tots vosaltres, perquè més enllà de qui sigueu aquí per un tema de formació o molts de vosaltres, diria que hi sou, els que hi sou, també feu una aposta per fer un país, en definitiva, que respecti la diversitat i refermi la identitat al mateix temps. Per tant, doncs, moltes gràcies a tots per la vostra presència. Passo la paraula al senyor Francesc Ten. Gràcies. Senyor Enric Vendrell, director general d'Afers Religiosos, amic Raül Morales, director dels Serveis Territorials de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, senyor Francesc Torralba, molt bon dia, benvinguts a tots, amigues, amics, responsables de formació i responsables del programa de voluntaris per la llengua al Consorci i a la Direcció General. Molt bon dia a tothom. Agraeixo a la senyora Esther Franquesa i a la subdirectora Marta Xirinacs la possibilitat que m'han donat de ser avui aquí en aquesta taula presentant aquesta jornada, alhora que lamento la seva absència per vicissituds domèstiques i de la vida. Mireu, conèixer el passat, es diu, ens ajuda a entendre el present. En aquest sil·logisme, en la mesura que entenguem el present, probablement preparem les bases per un futur, si no millor, més còmode, i si pot ser millor. Catalunya, o aquest territori que avui la nostra col·lectivitat en diem Catalunya, al llarg del temps ha estat terra de pas i terra d'acollida. I diu Dolors Bramont, que és la doctora Dolors Bramont, acadèmica que ha estudiat profundament i llargament els moviments i les societats interreligioses a la Catalunya medieval, diu ella que en mirar enrere, sense mistificacions, uns hi van passar i altres s'hi van quedar. Els romans amb els ibers, els visigots amb els romans, per simplificar, els musulmans amb els visigots, i així, etcètera, etcètera, les onades migratòries fins a les que coneixem de segle XX i segle XXI. Uns hi van passar i altres s'hi van quedar, com ha estat passant, com passa avui. En aquest marc és un debat com s'ha de fer, com s'ha de gestionar, això tan simple que diu ella, d'uns hi van passar i uns altres s'hi van quedar. I és un debat, però alhora també s'ha d'actuar a l'entorn d'això per gestionar-ho. El programa Voluntaris per la Llengua ha estat un programa magnífic, de gran calatge,
eficaç i silenciós a l'entorn dels objectius de facilitar la pràctica lingüística i prioritzar també la cohesió social i la convivència. El Voluntaris per la Llengua col·labora perquè el fet migratori deixi de ser migratori, uns s'hi van quedar, gràcies a la immersió o inclusió lingüística pròpia. En aquest marc és molt interessant destacar-ne, en la presentació aquesta que jo faig avui, destacar-ne les dades. El programa va ser creat el 2003 i fins al 2015 hi ha hagut més de 100.000, prop de 102.000 parelles lingüístiques. El 2015, de les més de 10.000 parelles creades a Catalunya, 1.122 es van concentrar a les comarques de Girona i això representa més d'un 11%. Per tant, són xifres molt destacables i molt interessants a l'entorn d'aquesta eficàcia del programa. Hi ha hagut 101 voluntaris i 913 aprenents durant el 2015. Per primera vegada hi hem participat en aquest 2015 822 persones de nova incorporació en el programa. Comarques de Girona. Hi han col·laborat, i és interessant, 340 establiments, és a dir, el programa intenta anar treballant els àmbits de la justícia, de la salut, de l'esport, de l'empresa, del món cultural, del món educatiu, també del món religiós, aquesta modalitat interreligiosa que avui explicarem i treballarem, però en connexió amb societat civil més enllà del programa hi han col·laborat 340 establiments que ofereixen descomptes als voluntaris. I hi han col·laborat 163 entitats que fan difusió del programa. Em sembla que amb aquestes dades el que podem estar és molt satisfets i encoratjar a la continuïtat del programa Voluntaris per la Llengua i encoratjar la continuïtat en modalitat d'afers interreligiosos també. Res més, senyor Enric Vendrell. Gràcies. Bé, molt bon dia. Moltes gràcies als directors territorials de Cultura i de Governació per haver-nos volgut acompanyar. Pel govern és una jornada important aquesta que anem a celebrar. Ja el director de Cultura ha excusat l'assistència de la directora general de Política Lingüística. Em consta, perquè n'havíem parlat amb ella, que tenia interès en ser avui també aquí, per evidenciar la importància de la jornada, importància que intentaré breument explicar per què pel govern és un acte important, és una actuació important aquesta de les parelles lingüístiques interreligioses en el marc del programa dels Voluntaris per la Llengua. El director Territorial de Cultura citava Dolors Bramont i no n'havíem parlat, però em va molt bé la cita perquè ell diu, citant, insisteixo, la Dolors Bramont, la doctora Bramont, uns hi van passar, altres s'hi van quedar. Em va bé dir que aquesta cita perquè justament en el document, en el tercer document del Consell Assessor per a la Diversitat Religiosa, que hem demanat al doctor Francesc Torralba, a qui agraeixo també la seva disponibilitat per acompanyar-los. El doctor Francesc Torralba, dic, ens presentarà, ens explicarà la reflexió que conté aquest tercer document del Consell Assessor, document dedicat a l'hospitalitat, al deure de l'hospitalitat, a l'acollir el foraster. Doncs bé, en aquest tercer document, lligant amb la cita, deia, de la Dolors Bramont, la consellera de Governació, en la seva presentació, diu: a Catalunya resideixen en l'actualitat ciutadans de 177 nacionalitats diferents que parlen 270 llengües diferents i que practiquen les 13 religions més importants del món.
Per tant, efectivament, ha anat venint i s'ha anat quedant gent en aquest país, no? Afegeix la consellera en aquesta presentació i diu: en pocs anys hem incorporat 1 milió de persones al nostre país i, en bona mesura, afegeix, ho hem fet sense que la pau social es veiés destorbada i mantenint la cohesió social. Tot i que reconeix la consellera que el fet que els catalans siguem acollidors no vol dir que la convivència sempre sigui fàcil, i afegeix que, evidentment, els reptes són molts. Fins aquí la cita, dic, de la consellera, i a partir d'aquí la reflexió que jo volia compartir amb vosaltres. El que creu el govern, el que creiem des de la Direcció General d'Afers Religiosos, és que per a un país com Catalunya, que des del punt de vista cultural, lingüístic i religiós ha canviat tant i tant i en molt poc temps, a partir d'aquesta situació, nosaltres creiem que hi hauria dos grans models a partir dels quals organitzar la vida en societat. Per comentar això, faré servir una reflexió que va fer ja fa més d'un any el doctor Francesc Torralba, justament, amb el teu permís, Francesc. Per un costat, hi hauria la possibilitat que aquestes diferents comunitats que conformen el país, des del punt de vista, si voleu, cultural, lingüístic o religiós, des de qualsevol dels punts de vista, aquestes diferents comunitats, una possibilitat, dic, és que visquin absolutament tancades en elles mateixes, sense conèixer-se les unes amb les altres, sense relacionar-se les unes amb les altres. Unes comunitats, per tant, si voleu, que viuen i que deixen viure. El doctor Torralba, quan explica això, doncs destaca que en aquestes societats, en aquest model, estaria presidit pel prefix multi. Estem davant de comunitats o societats multiculturals, multilingüístiques, multireligioses. El problema és que el multi, el prefix precisament, no comporta interacció. No comporta interacció. Cada univers té el seu món, els seus valors, les seves creences, la seva manera de fer, de ser, viu en ell mateix i va, per tant, desenvolupant la seva activitat. Si voleu, també, perquè se n'havia parlat molt, jo gairebé crec que s'havia abusat de la paraula tolerància, doncs aquest model que descric brevíssimament doncs estaria marcat per la paraula tolerància, no? Per algú és molt important la tolerància. Jo tampoc voldria ara que en 2 minuts se'm malinterpreti, no? La tolerància és important? Sí, perquè evidentment pressuposa un marc en què deixem viure i ja és important. El problema és que com a principi a partir del qual organitzar la nostra societat ens sembla que és insuficient i ho explico a continuació, no? Bé, aquesta manera d'organitzar-nos sota aquest, si voleu, respecte, deixar viure, cadascú una mica fa la seva vida a casa seva, no ens relacionem entre els grups que formem la nostra societat. El que creiem des del govern és que a mig i a llarg termini això no és un bon sistema. Més aviat tenim precedents en el marc europeu que evidencien que això a la llarga és un problema. Perquè, dit, si voleu, barroerament i molt de pressa, perquè, bueno, perquè en definitiva els humans som de tal manera que quan un d'aquests grups que conforma la societat passa un moment complicat, té unes dificultats, és molt habitual, insisteixo, i hi ha precedents en el marc europeu, és molt habitual anar a buscar els culpables del moment o de la problemàtica que passa aquesta comunitat, buscar-los en un altre grup, en un altre, i per tant culpabilitzem l'altre, no? Bé, si aquest altre no el coneixes, no t'hi relaciones, aquí hi ha una problemàtica o s'endevina una possible problemàtica. Deixant de banda aquest model, l'altra possibilitat, lluny de tancar-se aquestes comunitats que conformen la societat, lluny de tancar-se en elles mateixes,
Es tractaria d'un model en què justament es coneixen, s'interrelacionen, són capaces de desenvolupar projectes en comú. Per tant, en lloc del prefix multi, aquí podríem usar el prefix inter, i estem davant de societats, si voleu, interculturals o interreligioses. Societats en què som capaços d'establir ponts, passadissos, digueu-ne com vulgueu, elements de relació, d'interrelació. No mai hem de pensar que aquesta comunicació és per convèncer aquest altre grup, aquesta altra persona, de que jo ho faig bé, de que jo tinc la raó, de que, sinó acostar-te a l'altre per conèixer a l'altre. En aquest marc, així com en el primer moment, en el primer model jo destacava la paraula de tolerància, en aquest altre model el que ens interessa o el que ens motiva és parlar de convivència. És bastant diferent conviure que tolerar-nos. Conviure comporta fer plegats alguna cosa. No? El problema és que aquesta convivència, aquest model en el qual hauríem d'aspirar segons el govern, aquesta convivència no és possible si aquesta altra persona, altra comunitat, no la coneixes. Si no ens coneixem, és impossible conviure, fer plegats determinades actuacions. Podrem tolerar-nos, si no ens coneixem, podem tolerar, però no podem conviure. Bé, per tant, pel govern, justament del que es tracta, el que creiem que la societat catalana necessita és justament aquest model de la interrelació, aquest model que aspiri a la convivència entre comunitats que ho sabem, són diferents, evidentment que sí, i no es tracta d'igualar-nos en res, es tracta de reconèixer que la diversitat és una riquesa, però es tracta de saber viure en diversitat. Insisteixo, per fer-ho possible hem de conèixer aquesta diversitat, si no, això no serà possible. Bueno, i aquí és on anem a parar, a un programa que s'ha demostrat que és un programa d'èxit, com és el Voluntariat per la Llengua. En un moment donat, l'any 2014, davant d'un programa que coneixeu, segur, que és el Voluntariat per la Llengua, vam dir, per què no intentem, a l'hora de fer les parelles lingüístiques, si és possible, mirar d'aparellar persones que, més enllà de que en la parella lingüística busquem algú que coneix bé la llengua amb algú que aspira a poder-la parlar amb més fluidesa, això és el programa del voluntariat, bé, doncs per què no fem un esforç suplementari i mirem que a l'hora d'aparellar els ciutadans doncs hi posem un catòlic amb un musulmà o hi posem un musulmà amb un protestant perquè parlin de religió? No, no forçosament, però és fàcil i a més la Direcció General de Política Lingüística ho ha facilitat preparant uns materials que ajudin a si aquella parella vol treure segons quina temàtica religiosa, doncs és fàcil que en el context d'una conversa entre dues persones que es troben per fer un cafè, per anar a passeig, per practicar la llengua, és fàcil pensar que un dia pugui sortir aquesta conversa sobre les religions de cadascuna de les persones que forma la parella. No? Bueno, doncs, per la Direcció General és un programa, insisteixo, molt interessant, perquè d'alguna manera totes les actuacions que hem anat desenvolupant aquests darrers anys des de la Direcció General de Fets Religiosos podríem dir que tenen un denominador comú, que és precisament aquest, facilitar aquesta coneixença entre les comunitats religioses del país. Creiem que necessitem en el nostre país aquest conèixer l'altre. El programa de voluntariat per la llengua, insisteixo, és una eina més que ens sembla que allà on vam poder arrencar, i parlarem avui, s'explicarà experiències de Salt, ho vam començar també a Lloret, a Olot, i alguna cosa arrencant a Figueres, etc. Aquestes experiències ens interessa molt que les conegueu. Jo em felicito, com feia també el director de Cultura, doncs de la vostra presència, perquè d'alguna manera, si d'aquí marxeu convençuts o mínimament convençuts que és una experiència interessant a replicar, doncs estarem més que satisfets.
La Direcció General de Política Lingüística, jo he de reconèixer públicament que va apostar per mirar de donar a conèixer aquesta idea que vam tenir. La Direcció General d'Afers Religiosos, en la mesura de les nostres possibilitats, acompanyem aquells municipis que creguin que val la pena aquest acostament entre confessions a través d'un programa, insisteixo, d'èxit, com és el del voluntariat per la llengua. Per tant, posar-nos com a Direcció General a disposició dels diferents municipis que creguin, insisteixo, que els pot interessar transitar per aquesta aventura.